En 2007, a través de la Conselleria de Transparència, Cooperació i Qualitat Democràtica, se mos va concedir un projecte de cooperació universitària de desenvolupament per a l'UPB. Dintre d'aquest projecte, una de s'ha fet sensibilització, formació, però un dels aspectes era generar una sèrie d'indicadors que mesuraren com aquesta agenda s'estava aplicant, s'estava fent seua en les universitats, especialment en el nostre cas en la Universitat Politècnica. Bé, se posarem a generar aquests objectius i se van presentar un treball en 4 nivells d'objectius. Nivell 1 i nivell 2, que són els nivells bàsics, i nivell 3 i nivell 4, que és un nivell molt més profund, molt més de cada universitat, i sobretot el 4 ja era per serveis, oficines, etc. Entonces, este informe que se presenta és un informe que engloba nivell 1 i nivell 2. Això ens ha donat com a conclusió una visió molt amable, val? De la situació, però no és real. El que sí ens permet és comparar després, que això ha sigut un problema, per comparar les diferents universitats, primer les valencianes públiques i després les de l'Estat espanyol, per a comparar com estan totes i fer aquesta fotografia de base, però no és una realitat concreta. No? El nivell 2 ja és un nivell on també no se va objectiu a objectiu, sinó que el que nosaltres fem és agafar les tres missions fonamentals de la universitat, docència, investigació i transferència, i veure com s'estan aplicant o com s'estan treballant les metes del seu ODS en aquests tres nivells. Després, quan anem passant ja a nivell 3 i nivell 4, que no estan en aquest informe, perquè això va costar molt més, no? Ja veurem com aquesta situació no és la que realment tenim. Moltes vegades no, perquè no s'estiga treballant en el ODS. Molta gent està treballant i aconseguint metes i treballant per les metes d'ODS concrets, però no sabia ni ho ha explicitat, per tant no apareix. No? I això sí que és un gran problema. Ara, gràcies a que en els projectes de recerca que es demanen, etc., fan que tu te tinguis que identificar en algun ODS. A nivell d'alumnat, en els treballs final de grau, per exemple, n'hi ha un full sobre reflexió de què aporta el teu treball als ODS. Vull dir que poquet a poquet n'hi ha moltes càtedres en aquesta universitat que van a treballar i estan treballant ODS. Llavors, reconèixer tot això i posar-ho en un lloc on tinguem deberes i ser ODS World Lab, no? com a punt estratègic, a mi em pareix importantíssim. I per això hem creat en els projectes TIC una pàgina web dedicada a ODS on la comunitat universitària pot aportar tot el que està fent i tinguem una visió global de la UPB en el que s'està treballant i com està aterrissant l'agenda i els ODS dintre de la universitat. A tots els nivells, docència, investigació, governança, a tots els nivells.